Seguim amb les entrevistes dobles perquè li he agafat el gustillo a tenir dues persones a l'estudi i quedar-me aquí al mig. I avui una entrevista molt castellera i, com també ens agrada el salseo, és una entrevista que crec que hi haurà rivalitat. Ho hem parlat abans, rivalitat sana, però jo vull veure a veure si és tan sana com diuen. Avui tenim el duel casteller definitiu. Això no s'arregla ni a plaça, ni a assaig, ni a ninguna... ni a res. S'arregla aquí. A la meva dreta, el cap de collat dels xiquets de Tarragona, Alfredo González. Ah, no us he dit que aquí ens hem d'aplaudir a nosaltres, eh? I a la meva esquerra, adjunt a la tècnica de la colla jove de Tarragona, Martí Soler. Bueno, ja s'han aplaudit, que és un primer pas. I tant. Eye of the Tiger, perquè us aneu ficant en situació. Hem ficat també les banderes. Ah, molt xules, el que passa que és veritat que la de la jove igual és una mica més llarga, no? Que la dels xiquets. Sí, la tenen més llarga. La tenen més llarga, molt bé. M'agrada com a titular ja d'entrevista. Sí, no, ja. Podem acabar aquí l'entrevista i ja està. La bandera. La jove la té més llarga, perfecte. Com esteu? Molt bé, la veritat és que molt bé, bueno, aprofitant aquesta petita temporada que hem tingut, no?, a tope, però la veritat és que molt, molt contents i satisfets del temps que hem estat treballant. I Martí, que us coneixíeu, no? Sí, sí, bueno, bueno, de vista, de, no anem de festa junts encara, no. Però bueno, tot arribarà. Tot arribarà. Es pot anar de festa junts, jove i xiquets? Sí, no hi ha cap problema. Sí? Sí. Jo me'n recordo de jove, m'he fotut bones festes a la colla jove, eh? Sí. Carnaval i coses així. Tinc molts amics a la colla jove. I igual, bueno, jo m'he criat al barri del Cos del Bou i conec molta gent del Cos del Bou i de la colla jove i m'he fotut unes bones festes. O sigui, t'has criat al barri del Cos del Bou? Sí. I com has acabat, els xiquets? Bueno... Es va equivocar. Perquè me tirava més, bueno, no sé, mira. Bueno, vaig començar com a graller i al col·legi pues, hi havia un noi que tocava la gralla també i me vaig involucrar una mica i bueno, pues, així vaig començar. Sí, però, bueno, m'estimo molta gent, igual que del Serrallo, del Sant Pere Sant Pau, conec molta gent, i al final fas una amistat, vull dir, castellera, que és molt, molt sana. Ja que has mencionat els xiquets del Serrallo i Sant Pere Sant Pau, clar, vull dir, a veure, he portat a dos representants de la colla jove i dels xiquets perquè crec que són les dues colles que tenen més rivalitat, però no per res, no s'enfadeix ni els xiquets de Serrallo ni Sant Pere i Sant Pau i els portarem un altre dia, ¿vale? Perquè clar, sí que quan he de dir també que quan anava preparant el programa, quan vaig anunciar-ho, hi ha molta gent que abans els deia que jo conec gent de la jove, conec gent dels xiquets i molta gent m'han dit preguntes, m'han dit, hòstia, doncs podries dir això, podries dir allò, i també m'han dit, a veure si s'enfadaran els de Sant Pere i Sant Pau, els de Serrallo, cap problema, eh? Un altre dia veniu, bueno, cap també, problema. També hi ha rivalitat a les colles de Sant Pere i Sant Pau i Serrallo. Sí, però jo crec que no tant a nivell també... com la vostra. Bueno, jo no crec que hi hagi tanta rivalitat allò que espanti a la gent, eh? Pot haver rivalitat a l'hora de fer castells perquè sempre intentes millorar el registre de la colla que tens al costat, però jo crec que això és un toma i daca, no? Com al futbol, com a tot arreu, però vull dir, s'acaba sí, la sincera, plaça. Sí, però això també ho dèiem abans, sincerament, no hi ha rivalitat, sí, hi ha bueno, rivalitat. Sí, home, hi ha una qüestió històrica, plaça, que evidentment... Plaça, eh? Rivalitat hi ha, perquè sempre vols fer el millor sí. Que dius, però bueno, és molt sana. Bueno, vols fer el millor i vols que l'altra colla faci el pitjor, també. Bueno, ja no és el aquí pitjor. Aquí, sinceritat, eh? Ja no que sigui el millor sempre que sigui menys que tu. Jo no li desitjaré cap mal a la colla jove, però si puc estar jo sempre pel davant, millor. Saps? Si ells fan un castell, jo que es falli millor. Però no vull res dolent per la colla jove. Això sí, claríssim. En realitat, les actuacions, normalment... o sigui, jo puc acabar una actuació i no sabia què han fet les altres colles, eh? Perquè no estàs molt pel que fan els altres. És a dir, això de desitjar que algú... No, tu estàs per lo teu, no... Ja, però, per exemple, sóc un exemple, eh? Sinceritat, ante todo. Ante todo, vinga. Vosaltres acabeu una actuació, una diada, i ja sabeu, hòstia, doncs mira, els xiquets han fet això, la jove ha fet això. Si us diuen, s'ha caigut un pilar dels xiquets, no t'ha donat una risita de... Home, la risita que ja sempre la tens, no? Allò de... Vaja, no ho han aconseguit. No, m'intentes que no. M'encanta perquè el Martí s'està rient, vull dir. Sí, bueno, perquè no m'enfoquen i aprofito, però... Aquella risita sempre, no? O jo que sé, tu estàs fent el mateix castell que ell i clau, cau i te l'alegres, no? Però no tan alegres per la caiguda, sinó tan alegres perquè, hòstia, jo he quedat pel davant, no? Entenem-se, no perquè vulguis el mal, no? Però, clar, que ja és que som colles que estem... que tenim una rivalitat, llavors
sense voler, t'assurt, no? Allò de dir, ostres, bé, no? Però després dius, hòstia, algú s'ha fet mal, no? Pues mira, no, doncs pues toma, ben massa. Doble bien, no. I em podríeu dir, bueno, clar, suposo que cadascú em dirà l'altra colla o la seva colla, qui és la colla més picada, no? A quina colla se fan més càntics en contra de l'altra? No sé si... Hòstia, jo no sé. Perquè si... Perquè se fan càntics, fer... això, vull dir, ho sap tot a Tarragona. Bueno, sí. Però tampoc se fan... És a dir, a plaça, tampoc, diria jo. Te'l pots robar algun, allò, a altres hores de la nit... Sí, la festa... I... O... No tantes hores. Clar, si has tingut un Sant Maí, un Sant Santa Tecla, sí, bona per la teva colla i fas una festa allò amb DJs i tal, doncs pot ser que algun grupet... O alguna processó, alguna, sí, algun seguici d'aquestos... Vagi... Jo, no sé, no acostumo tampoc a... No. No, no em sabríeu dir ningú càntic. Ostres, jo no. Jo no t'aporto aquí algun no jovent. T'aporto un jovent, sí que te'l faria. Jo ara mateix m'agafes fora de lloc, eh? M'encanta, sí, sí. Bon representant, com a cap de colla, així. No, perquè sigui cap de colla. Vull dir, és que, hòstia, ara mateix no sabria cap càntic en contra de la jove, perquè no me'n sé tampoc. Home, hi ha un molt fàcil, eh? Només cal, sí, que li afegeixis una lletra davant de jove i... Bueno, una lletra, una paraula. No passa res, no passa res. Va, jo volia començar aquest cara a cara amb una pregunta. Una que m'heu de contestar cadascun, val? Començo amb tu mateix, Martí. Mm-hmm. Què creus que és el millor dels Xiquets de Tarragona? El millor dels Xiquets de Tarragona? Ja riu perquè és impossible contestar-ho. A l'Alfredo. No, jo crec que el millor dels Xiquets de Tarragona segurament és la tradició i l'arrelament que tenen a la ciutat i que són una colla que sempre, no?, han portat el nom de Tarragona i això, la història que porten amb ells. Mm-hmm. Jo te diria el poder d'arrossegar camises. Nosaltres arrosseguem moltes camises també, però jo crec que els tenen algú, no? No sé el què, no sé com, però arrosseguen moltes camises sempre. Vull dir, quan fan un toc de pito, vull dir, hi ha molta gent allà, la jove, molta gent d'aquell nucli d'uno que diuen els castellers, que fan vindre molta gent. Això a mi m'agradaria. Per la meva colla, sempre, nosaltres també portem moltes, ja ho he dit, però sempre tenen aquell punt de dir, ostres, tenen aquell punt d'arrossegar moltes camises, a diades importants, saps? Clar, això m'han dit, assaig, potser són... 200, per ficar-ho, no? I després a plaça us multipliqueu. Què doneu? Ara, de veritat, Martí, què doneu? No, doncs la veritat és que si ho sapigués estaria molt content. Perquè és cert, vull dir, jo crec que una de les característiques més importants de la colla és això, és la quantitat de gent que som. I segurament som de les colles que arrosseguem més gent. Però no és fàcil i costa. I realment hi ha moments en què ens costa saber quines tecles tocar per aconseguir ser tota aquesta gent. Però sí que és veritat que realment el concurs, Santa Tecla, són actuacions que realment amb molt poc te ve tothom, i això s'agraeix molt. O sigui, no regaleu res. No som de regalar. Val, jo també per situar-me una mica, no? A la jove us anomenen, us malanomenen velletes. Per què? Això igual els que ens deien velletes t'ho explicaran millor. A veure, bueno, igual jo... m'he equivocat al preguntar no, jo també t'ho puc dir, però... Per lo que sé, no? per temps que porto fent castells i tal. No va ser tu, no va no, ser no tu. No, no va ser jo, no. Dice, vaya. Per lo que a mi me deien, si deia velletes perquè sempre anaven pel terra quan van començar a fer castells, no? Això sembla. I sí, això ha canviat, però... no? Bueno. No, és veritat terra, que... Suposo que com tots, no? Com a més arrisques, més pel terra vas a vegades també. Vull dir, és com tot, no? Nosaltres també anem pel terra. Però us encara us diuen velletes, no? Sí. Però els xiquets, no? Perquè... Bàsicament ells, sí. Bàsicament ha sortit ningú ja una més. Cosa que ja... Tu mires el programa de castells i ningú diu... Així com no. Els versi, que els diuen versi, en altres matalassers, els velletes no s'hi diuen velletes. Els hi diuen la jove o... Sí. Però vosaltres esteu allí per recordar-ho, sí, no passa res. Per nosaltres seran velletes. I clar, anava a preguntar, els xiquets matalassers? Clar. Això ja sí que és més comú, però per què? Això, bueno, antigament els matalassos d'aquests, sí, de llana... Sí, pel color de la camisa. Clar, la tela que cobria aquests matalassos era a ratlles blaves, vermelles... Mm-hmm. Vull dir, és igual que els matalassers... A l'Atlètic de Madrid li diuen colchoneros, mm-hmm, doncs és per això també, pel matalàs. Vull dir, nosaltres encantats que estiguin matalassers. Clar, no és el mateix, no és el mateix. No ens ho vam trobar bé. No ens ho fem. Diuen,
I ho m'han dit més de les persones, diuen que la jove és una colla de gent amb un poder adquisitiu una miqueta més alt que potser la dels xiquets. Pijos? Jo puc desmentir que vulgui venir a casa meva i... No. A veure, jo crec que igual en un cert moment quan se van crear les colles potser sí que l'origen va ser una mica diferent, perquè clar, el crear-se a partir d'esplais i de senses excursionistes potser la tipologia de gent era una altra, però avui en dia això no té cap sentit. Vull dir, les dues colles, les quatre colles de la ciutat són colles totalment heterogènies, que pot anar qui vulgui i trobarà el seu raconet. Hi ha de tot, com a totes les classes. Clar, pot anar qui vulgui, però quina casualitat que els dos alcaldes, el que tenim ara i l'anterior, eren de la jove, eh? Bueno, és normal, no? És normal. Alguna cosa que volia dir. Gent intel·ligent. No, deixa-m'ho aquí. Quina mala sort. No, doncs mira, t'ha dit una cosa, eh? L'alcalde aquest, que és de la jove, el Pau, vull dir, el tinc molt d'apreci perquè el fa molts anys que els conec i tal, i, hòstia, és de la jove, però podem estar contents nosaltres, eh? Perquè sobretot amb el tema del local, que hem patit molt, vull dir, sempre ha estat damunt i està damunt del tema. Si fos un velleta de tota la vida, diria, mira, aquí us podriu. És que en el fons és pitjor. Un velleta de tota la vida pot ser Ballesteros dimissió? Un velleta de tota la vida pot ser Ballesteros dimissió? Pot ser, efectivament, Ballesteros. No, però en el fons és pitjor, això, perquè sí que te'n dones compte que, clar, que ostres, el Pau, depèn de quines coses, no les farà perquè és de la jove i tothom ho sap. Llavors, clar, no podem. En aquest aspecte, vull dir... Però llavors, clar, perquè una altra cosa que volia comentar, esteu contents amb el tema local, perquè dic... Bueno, contents no estem. Clar, per això dic, m'ha sorprès que em diguis, home, està fent molt bé el tema local. Contents no estem, però sí que és veritat que amb aquest equip de govern, doncs, hem mantingut reunions i sembla que hi hagi una petita llum, no?, allà amb una finestra. Aquesta llum pot ser Inés Soler, perquè, clar, teniu una consellera vosaltres. No, ja va començar abans de la Inés Soler, vull dir, la Inés Soler... Teniu algú? Teniu algú, vull dir... Tenim la Inés, estem contents que estigui la Inés, clar. Vull dir, estem ahí. Però la veritat és que ja t'he dit, amb els polítics, que... Podem estar contents, avui per avui no pots estar mai contents perquè sempre te la foten. L'últim és arribar on s'ha d'arribar. Sí, clar. Vull dir. És a dir, a Tarragona, si vols lluir de ciutat castellera, si vols... I implica't més en les colles. Crec que les quatre colles tindríem prou queixes històriques que clar, que s'ha descuidat tot molt i arribes a un punt, doncs això, que aquesta gent, doncs... Pues... Esteu d'ocupes a l'Ajuntament, no? Sí, estem d'ocupes i d'allí no marxem fins que es fotin un local nou. Però ara, en sèrio, això del local, ara mateix com està? Bueno, ara mateix està parat. Vam estar parlant, hem tingut reunions amb l'Ajuntament per a la cessió d'un local al carrer Sant Llorenç, però bueno, ara mateix pues, estan treballant, tècnics estan treballant, tenim reunions amb l'Ajuntament, però les coses de Palacio van despacio. Llavors, no sé, jo sí com a cap de colla veuré el local o no. Clar, perquè... Això li deia l'Alfredo, que clar, en principi acabaves aquest any. Però clar, em deies, és que només vaig poder fer 4 assajos abans que esclatés tot i no m'ha donat temps de fer res. Les colles, les entitats es regin per uns estatuts i per estatuts acabaria. Tenim un tercer any, si la colla vol que continuem, continuarem i després ja veurem el que passarà. Home, per favor, xiquets, doneu-li un any o dos més, no? Que no li ha donat temps a fer res. Sí, clar, jo igual puc tindre molta gana, però si la tècnica que porto darrere no vol... Sí, home, segur que la tècnica sí. Martí, i tant Ballesteros com Ricomà... són de la jove, val, però van assaig... No, Ballesteros, no. Ah, Ricomà, sí, Ricomà, el Pau és dels que sempre ha vingut, sempre ha estat allà, sí. Pau és dels bons, és dels que sempre compleix. I alguna vegada, o sigui, fa pilla i tot, eh? Del nucli dur, del nucli. Sí. És que no me l'imagino, veus, al Ricomà? El Pau no te l'imagines de moltes maneres que no es poden explicar. Sí. Però sí, el Pau és... És dels de tots els assajos, de totes les activitats, de... Sí. Si vols muntar un bon numeret, ell està allà. No, és... Jo crec que una cosa bona que té el Pau, que és molt proper.
a la gent, vull dir, a part de que sigui de la jove o que... Clar, i tu, un alcalde, el que vols és això, no? Que sigui proper, que te'l trobis de festa, pot ser que te'l trobis de festa, però és una persona que pots parlar amb ell de tot i molt de tu a tu. Llavors, per un alcalde, jo crec que això és molt bo. Jo crec que això... Llàstima que sigui de la jove. Llàstima que sigui la jove... m'agrada, bueno, no m'agrada. Li heu fet molta bona promoció a Ricomà. I sé que ens està veient... Bueno, però no com a alcalde, no, com a alcalde bona... no, eh? No, fet bona... com a persona. Com a amic, com a amic. Bona persona, a mala elecció com a colla, però no com a alcalde. Bueno. Vale. Jo he preparat, li podem dir, un joc, vale? Jo us vaig dir en frases que m'han dit castellers o castelleres, d'alguna de les dues colles, i m'heu de dir a quina colla creieu que fa referència. Ah, pensava que m'has de dir qui l'ha dit. No, perquè guardo l'anonimato, perquè, bueno, potser... A veure, vale. Sorprèn-me. Els castells, molt bé, però les gralles no poden estar més desafinades. A qui creieu que fa referència? Jo crec que... No, digue-ho tu. Que... Claríssimament, no? Bueno, ho ha tingut molt clar, ell. I Martí, tu també. Jo, si bueno, vol... no és que estiguin desafinades. Que no torni el local però... o algo. Està amenaçat, no, no passa res. Bueno, però... No, jo crec que... És a dir, nosaltres hem tingut escola de gralles i això, i van fent feina... I hem tingut èpoques millors i èpoques pitjors, i alguna vegada hem trobat alguna època pitjor. Sí que crec que els xiquets, això és una cosa que han sí, tingut molt ben cuidada, i realment sempre heu tingut... Nosaltres portem uns anys que has fet, amb el grup hem fet un canvi brutal, perquè abans era com a més, com a la colla, no? Anaves allí a tocar la gralla, acompanyar els castells, jo crec que portem uns anys que s'ha professionalitzat, no? Una miqueta, no? No heu arribat com a professional... però sí que s'ho han pres en sèrio i déu-n'hi-do la feina que han fet una feina brutal. Però jo crec que això és com tot, té pujades i baixades perquè la gent se fa gran, la gent se casa, té fills, hi ha molta gent que potser deixa les gralles i potser arribes en un moment que tens un baixó, tens que tornar a pujar, bueno, i ara les gralles nostres, per exemple, estan en aquell impàs, no? De que hi ha molta gent que ho ha deixat, hem començat a fer un curs de gralles també perquè la gent s'apunti i tal, però bueno, jo crec que la jove també ha tingut moltes èpoques que Déu-n'hi-do el grup de gralles que tenia, la veritat, eh? Sí. Jo vaig començar de graller i quan jo tocava el timbal, les joves tocaven molt bé, les coses com són, vull dir, sí. Vale, bueno, efectivament s'hi referien a la colla jove. La següent, la diada és igual, però les millors festes sempre les fem nosaltres. Hòstia. Jo crec que la jove... No? Festa? Total. Bueno, no sé. Bueno, perquè nosaltres no tenim local, quan tinguem ja veuràs. Sí, creieu que fa referència a la jove. No, jo sí. Bueno, què t'he dit jo abans? No te'n recordes. No. Jo havia fotut bones festes bueno, a la clar, jove. Bueno, clar, sí. Veritat, o sigui, tu també creus que potser va per la jove. Jo crec que sí. Nosaltres fem també bones, però jo crec que en aquest d'això igual... En aquest cas també m'ha dit un casteller o castellera de la jove. Vale, tenim els castellers més guapos. Home, Hola, si mireu a mi... No, Cabotín, no sé. No sé si triomfan més els dels xiquets... Jo haig de dir els de la jove, és igual, ni que sigui mentida, sí. Però... Jo també, no m'afixo molt amb els meus castellers, no? Però... Jo tampoc, però... No ho sé. Però he de dir que m'ho han dit dues persones. Sí, exacte. Exacte. Ja bon criteri. Clar, cadascú també tira sí, per... Sí, ja bon criteri. Vale. Tu has dit tu algú del Serrallo, això també? No, home, a veure... Som la colla de Gana de Tarragona. Home, nosaltres. Sí, aquí... No hi ha dubte, aquest era fàcil. Els números canten, vull dir. No hi ha... Val, aquesta a veure... nosaltres anem amb Narcofurgo. Ei? Narcofurgo. Hòstia, furgo tenim nosaltres una furgo. Clar, però ja, si és narco, ja no ho sé. I que pregunti, no ho sé. No sé jo. He de dir que ho dic, ja m'ho ha dit una persona de la teva colla. Sí, sí. Per això t'he dit que nosaltres tenim una furgo, però narcofurgo... Narcofurgo... No sé jo hasta quin aspecte. Demà o quan sigui pregunta a la colla que t'expliquin això, perquè estan passant coses, Alfredo, que no t'estàs donant compte. Demà agafo la furgo i la reviso de dalt a baix. Narcofurgo, m'han dit això, eh? Deu ser per l'olor a humitat que fa aquella... Sí, a humitat, sobretot, crec que és... Perquè la tenim guardada a casa Canals, allò és brutal. Pregunta, perquè ens hem quedat amb aquesta... Sí. Ja preguntaré, a veure qui ha sigut aquest. Vale, Alfredo, Matalassés, colla de set. Què tal? Com et sent això? Jo crec que deu ser per la rima que fa, però nosaltres no som colla... Home, som colla de set perquè fem castells de set, de vuit, de nou...
Alguna vegada ho has escoltat pel cos del bou? Alguna vegada ho he escoltat, sí. Algú que passa per allà al fons. Oh. Alguna vegada s'he vist que ho cantava. Ho ha de ser, però... colla de ser. No? Jo... però no, però... Bueno, jo ara, crec que... mira, dale, igual, no tinc cap problema. No. Val, però realment, això que deien de la... Però som colla de gamma extra, això. Sí, que... no me da igual, ni... però que sepais que... No, no ho has sentit a ningú. Jo, ah, te la sé, gamma extra. No. Digue-ho, digue-ho, diuen en alt, que ho has no, dit no, així. No, te la sé, colla gamma extra, home. Vinga. Sí, amb una actuació, no, per exemple, jo et vull preguntar. A nivell general, ja sé que hi ha... sou molta gent, val? A nivell general, Alfredo, quan van fer el 3 de 10, es va aplaudir? Bueno, jo la veritat és que vaig aplaudir. Tu sí, però... clar, la colla hi ha de tot, vull dir, hi ha els radicals radicals, hi ha la gent més com jo, que potser, doncs mira, hòstia, te fa gràcia perquè és un castell de Déu, és un castell important, estàs a Tarragona, encara que sigui la teva colla rival, no? Que després quan vaig em diu, joder, te cullo la cosa, no? Que és cabrons, no? Però, bueno, en principi, hòstia, t'alegres perquè és un castell molt important, un 3 de 10 que per la meva colla m'agradaria, vull dir, però bueno... És allò que dius, hi ha rivalitat, però tens que treure el barret quan el tens que treure. Vull dir, això, jo, per mi, com Alfredo González, ho tinc claríssim. Després, quan acaba, dius... Cabrones. Sí, tio, és que té collons, ets sempre la conya de jove. Sí, ara va dir una cosa més. Martí, vosaltres us van felicitar, vau rebre algú dels xiquets, enhorabona. No, a veure, a mi ningú em va vindre a buscar personalment, però... No, evidentment, la gent que coneixes no... Sí, sí. No hi ha problema amb això. Jo crec que, a veure, que quan se fa un castell gran, en general, com et deia ell, hi ha els que no aplaudiran ni per casualitat, però jo crec que se sap reconèixer i se sap reconèixer també els castells treballats. És el que deia ella, a vegades veus castells i dius, hòstia, que cabrons, com sí, ho han treballat, no? Donar bon duro i hòstia, bé. Sí, jo, sí, normalment, tots els amics que tinc a la jove, quan fan alguna actuació d'això, els felicito. Vull dir, Ferran, Maurici, el Pau, vull dir, tots aquests jo fan. Ara, sabeu què passa? Que m'imaginava els hooligans de les vostres colles seguint aquesta entrevista dient, però què diu? Mete-me canya. Sí, no, però clar, és que és Tarragona i tampoc és tan gran. Llavors, la rivalitat és sense colles. Però a nivell personal... ja és més difícil que hi hagin rivalitats. Ja ha de ser algun mal rotllo personal que tingui algú amb algú altre perquè un dia em va dir i l'altre em va no sé què. Sí. Però en general, clar, vull dir... Jo crec que la gent ha canviat molt i la gent s'ho prenen d'una altra manera. Jo us vull fer una pregunta. Alfredo, tu tens fills, filles? Sí, dues filles, molt maques. Val. Martí? Sí, també. Vale. Què passaria si les teves filles es fessin de la jove? Home, ho dubto perquè les meves filles són de la colla i a part són molt radicals. Són les que no aplaudeixen. A casa i et diran, a veure, papa... Sobretot la gran m'estaria dient, però fota-li canya. No crec que passés mai, però, ostres, no sé, són coses que poden passar. La meva filla se pot enamorar d'algun de la jove i... No, clar, això és diferent, no? Pot passar, vull dir, és tan fàcil com ficar-li una cadira el dia de Nadal apartat allà a la final de la taula. I ja està, no passa res. Com si et ve algú de Reus, saps? Vull dir, no passa res. Mira, jo què vols que et digui? Què és pitjor? Algú de la jove encara, mira, si és bon xiquet i és de la terra, encara l'agafaré, però de Reus... Martí, què és pitjor? Dels xiquets o de Reus? No, de Reus. Perdó, un salut als de Reus. Sí, no tens res, A qui fitxaríeu de l'altra colla? Ostres, uf. Crec que dius, hòstia, que bé ho fa sempre, com treballa els castells, m'encantaria, crec que ens aniria bé. Hòstia, jo crec, sincerament, igual no fitxaria a cap persona que puja al tron o d'això, no? Si me diguessis de fitxar amb algú per l'amistat que tinc amb ell, jo crec que el Ferran Ventura. Crec que és una persona superintel·ligent, crec que és una persona que va portar la jove a fer coses grans i aquesta visió dels castells que té és molt important. Jo moltes vegades parlo amb ell i ja t'he dit, no agafa ni una persona de tronc, perquè jo crec que tenim bons castellers a la meva colla, al tronc, a la pinya, però si tingués que quedar-me amb algú, jo crec que amb el Ferran. Ferran Ventura. Una persona molt intel·ligent. Sí, és que... Clar, tu també, vull... Ferran, no? Sí, jo el Ferran me'l quedaria. He tingut la sort de treballar molt amb ell i... Sí. No, però, clar, triar una persona així de tronc o... és que
que va per circumstàncies, vull dir, és que un any necessites un terç i un any necessites un quart i un any necessites un quint, vull dir, llavors, no. De part no sóc com el futbol, no?, que dius, hòstia, necessito una persona que marqui gols i fitxaria el Messi, no? Vull dir, jo crec que tots són importants a la colla, vull dir, no hi ha cap Messi, no?, important a la colla, jo crec que cadascú fa la seva feina. I ja per anar acabant, a mi ja? Sí, bueno, quan, no també t'he de dir que jo dic per anar acabant i potser són 15 minuts més, que també em passa, no? Tranquils. Tinc el tiquet del cotxe, encara m'ha quedat mitja hora, tenim que aguantar. Hòstia, el tiquet del cotxe, ara que s'ha reduït, la primera... Ah, bueno, mira, ara ja no es paga, no? Però... Veus aquest pau com no és el problema? S'ha reduït la primera mitja hora, eh? Després ja, si els vols deixar més, més. Bueno, no passa res. No passa res. M'agradaria reflexionar per què no hi ha caps de colla a dones. Doncs estaria bé. Jo crec que passa en general com en tot, que és un món que era d'homes. És que realment, si penséssim, quan la colla jove es crea, si no m'equivoco, les dones no sé si no tenien dret a vot encara o alguna cosa així, eh? És a dir... Clar, és a dir, que és que veníem de molt lluny, vull dir... I jo crec que no trigarem a entendre'n. Jo espero que no trigarem gaire a entendre'n. Clar, és que no tinc ni idea, ho pregunto de veritat. No sé si a Catalunya hi ha alguna cap de colla. Sí que n'hi ha. Sí, vale. Sí. Nosaltres, per exemple, hem tingut presidenta, això sí. Cap de colla encara no hem tingut cap, però jo no crec que sigui pel fet de que siguis home o siguis dona, sinó és per la valentia o per les ganes de treballar o per, no ho sé, ho desconec, eh? Però jo estic com ell, jo crec que no trigarem molt i que a Tarragona hi hagi una dona cap de colla. No, i que queda feina per fer, vull dir, sí, perquè... Molta. A veure, vull dir, si tu mires les tècniques, hi ha més homes que dones encara. Bueno, s'ha d'anar treballant cap aquí. Però ja t'ha dit, però no és perquè sigui una cosa d'homes, eh? Sinó perquè potser a les dones que tenim a la colla doncs no es crida l'atenció de voler encapçalar una candidatura. A Valls sí que ha passat, em sembla. No, presidenta, no, a Valls? Sí, president, sí. President, sí. Jo crec que algú que podeu tenir en comú és què us sembla Vilafranca? No ho sé, si ho tenim tant en comú... No? Bueno, a mi jo sóc més de la vella de Valls, també t'ho tinc que dir, perquè, no sé, m'atira més per la proximitat, a lo millor. Vilafranca, doncs, també m'atira perquè, bueno, som colla amiga. Però donen ràbia, no?, una mica. Bueno, fan la seva feina, eh? Sí, però vull bueno... dir, cadascú fa la seva feina i si la seva feina la fa bé i no estorba a ningú, a lo millor, jo què sé, hi ha molta gent que li dona ràbia a la colla jove. Com a vosaltres, com a per nosaltres, exemple. Bàsicament. Però dintre del que cap, van fent la seva feina, van fent castells, sí que a lo millor a vegades diries, hòstia, són una mica prepotents, no? Però, hòstia, arriben allí, planten un castell a la plaça i te'l fan, vull dir... Llavors, Martí, no teniu una opinió... Sí, no, a veure, jo crec que aquí a Tarragona en general es tira molt més cap a Valls, són colles que són més properes i és més fàcil i sempre s'han admirat més i ens hem fixat més en ells. Sí que és cert que Vilafranca té aquell puntet, allò que deia una mica de prepotència a vegades, de la manera que va, però també és perquè pot... també te'ls mires i veus els castells que fan i dius, collons, que clar, cabrons, però, ja m'agradaria per mi. Clar. Es pot fer bons castells i no tenir aquesta prepotència, però clar, no? És a dir, nosaltres sí que tenim una rivalitat amb Vilafranca en algunes places que, bueno, que vulguis o no, es nota que el sentit de la colla no és el mateix segurament que tenen ells. Ara ja, hi ha més rivalitat. És una altra lliga. Ara ho he entès, clar, llavors, ells tenen rivalitat, però perquè vosaltres no la podeu tenir. Bueno, perquè nosaltres... No, s'arriu, Martí, s'arriu. T'haig de ser sincer, clar. Ho ha dit ella, ho ha dit ella. Arribar al nivell de la colla jove, ara és mateix... És el que entès jo, eh? Clar, nosaltres... No m'agrada dir-ho, però sempre estem una miqueta per baix en temes castellers, no? En temes estructures, però... Hòstia, Alfredo, quan tornis a casa la teva filla et pagarà, eh? No, s'ha de ser realista. Vull dir, en aquesta vida tens que ser realista i tens que ser sincer. I en estructures castelleres la jove, hòstia... Només tens que mirar números, no? Vull dir, ens han passat, sí que potser en diades, nosaltres hem quedat per davant, segons quina diada, però te mires castells, vull dir, aquí te tens que treure el barret, és el que t'ha deia abans, vull dir, no hi ha més tu tia, i qui digui el contrari... Mireu, ara sí, per anar acabant, us demanaré, sabeu això quan fan els debats polítics de les eleccions que tenen el minuto de oro? Hòstia. Llavors us demanaré, en un minut aproximadament, que no ho comptarem, que em convenceu per apuntar-me a la vostra colla. Val? Us deixo pensar, perquè el que fem a golfes és, quan venen uns convidats convidades, els dic que em facin una pregunta pel següent convidat.
I la pregunta que em va fer Los Cárboles, que no sé si el coneixeu, que va venir aquí amb el seu pare, que han fet un tarot, va ser: quin animal de mar us agradaria ser i per què? Una pregunta profunda. Jo un dofí. Un dofí, per què? Sí, perquè el trobo un animal supersimpàtic. No sé. Jo sóc així molt també simpàtic. Jo trobo un animal molt simpàtic, el dofí. Sí, m'agrada. Dofí. Jo sóc més d'animals de muntanya, però no sé, una sèpia. Una sèpia? Una sèpia, bueno, està bé. El per què no m'ho preguntis, perquè no tinc ni idea. Perquè, bueno, la sèpia està molt bona. Sí, sí, amb patates. Val, i el pare de Los Cárboles, ja que van venir dos, em va preguntar: heu tingut alguna experiència estranya amb el tarot? No, jo no. No, toco tarot, molt. No creiem massa. M'agrada molt Cuarto Milenio, però experiència com a tal... Jiménez, però... experiència com a tal, no. Val, ara m'heu de fer una pregunta a vosaltres per la proper convidat, que no sé qui serà, eh? Uf, ostres. Pot ser qualsevol cosa, eh? Millor si és divertida, això sí. Perquè Sandra Ramos em va dir... dolç o salat, saps? Sí, vull dir... l'originalitat... Ostres, divertida. Si es tingués que menjar un gelat estrany, quin gelat es menjaria? Així, quin sabor raro de gelat. El més raro. El més raro, sí, sí. Què es menjaria o què ha menjat? No, què es menjaria. Què es menjaria, vale, perfecte. Ostres, no sé, eh? Qualsevol cosa, eh? Vull dir, pot ser una tonteria enorme. Si ha anat mai a una festa d'aquestes famoses de la Jove de Tarragona. M'encanta, eh? Ja, hasta la pregunta promocionando. Vale, ha arribat el moment, teniu vuestro minuto de oro per dir-me algun motiu o explicació, el que vulgueu, o regalar-me qualsevol cosa, també no estoy abierta a sobornos, per apuntar-me a la vostra colla. Qui vol començar? No sé. Jo mateix. Alfredo? Home, jo te diria que si tu vols passar bé, si vols conèixer gent, si tens ganes de fer castells, si en definitiva vols estar al meu costat, apunta't a la meva colla, perquè allí tot això ho tindràs, segur. Bé. Martí, ho has de superar. Bueno, doncs, home, jo partint de la base d'aquelles preguntes que heu fet abans de les festes i de tot això... Evidentment, això ja ho tenim guanyat. No, doncs seria això. Qui tingui ganes de viure experiències molt fortes, de trobar-se gent, fer realment molts amics i passar-s'ho molt bé, que s'apunti a una colla de castells i, si vol, la Jove Tarragona serà molt ben rebut. Molt bé, ara estic una mica indecisa. Ja m'ho pensaré. Bueno, prova. Hauré de convidar també al Serrallo i a Sant Pere i Sant Pau i ja després ja decideixo. Molt bé, bueno, tu mateixa. Us heu passat bé? Jo crec que no tens molt que escollir, tampoc, eh? Jo t'ho he posat molt bé. M'encanta el feu. A part, naltros estaràs a l'Ajuntament, que podràs conèixer molts polítics. Ui, els polítics ja estic molt... Molt de cachondello per allí dintre l'Ajuntament. Sí o no, ja se'l seu, no? Ja se'l seu, i per una periodista, això m'agrada també. Bueno, puc anar als assajos dels xiquets i a la festa de la Jove. Així m'ho convido una miqueta. Sí, sí, jo ho prefereixo també. Tu vinc als assajos, que naltros preferim gent que vingui a fer castells. Ara sí, per acabar, m'agradaria fer una cosa que crec que pot quedar molt guai. Que és els futbolistes, quan acaben un partit, que s'intercanvien la samarreta. Hòstia. Us podíeu intercanviar... No, l'Alfredo ja s'anava a despullar. No fotis, ara... Us podíeu intercanviar la bandera, no? I acabem així. Bueno, jo no tinc cap problema. Sí, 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 cap problema. Este momento... Provisando. Momento. I després, així... Efectivamente. A ver, este momento histórico... Mira, podéis besar el escudo si queréis. Això ja no, no? Això crema bé o...? Si no s'ha escoltat, això crema bé. És de cotó. Bueno. Home, ara, si us ho fiquéssiu al balcó, ja sí que te fa fora de casa la teva filla i ja està, sense problema. Jo ja no estirem tant la corda que... No, ja. No, ja està. Alfredo, Martí, moltíssimes gràcies. Que la rivalitat segueixi, que sigui una rivalitat sana, i que segueixi perquè sigueu fent molts castells, de gama extra. De gama extra. No, jo crec que sí, jo crec que, a banda de tot, vull dir, la rivalitat existeix, però vull dir, hi ha molt d'afinitat amb les colles, ho passem bé, coneixem molta gent, i això té que quedar a plaça quan acaba la diada, vull dir, tothom de festa i ja està bé.
La festa de la jove, ha dit, eh? La festa ens uneix a tots. Doncs moltíssimes gràcies. I Martí, t'he de dir que si algun dia el Ricomal veus ballant o així... Tinc vídeos. Aquests vídeos són els que a mi m'interessen. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Vinga, disfruteu. Adéu.